soc Andrea de l'Esplai Tabalet, si teniu a Tavi que ho demostra. I el que anem a fer ara és una relaxació guiada que s'anomena Mètode Coepen, que per suposat li dedique a Maria Laguai, antiga monitora de l'Esplai Tabalet, sempre als nostres cors, que va ser la que em va ensenyar aquesta relaxació i gràcies a ella tenim una meravellosa fitxa al nostre banc de recursos. Bé, algunes coses superimportants per a fer una relaxació. Primer, heu de saber que una relaxació guiada, bàsicament, és una relaxació en la que tenim una veu que ens guia i ens va donant les instruccions del que hem de fer en cada cas. Val? Després, segona cosa super mega important, ficar-nos roba còmoda. Hem d'estar, no hem de tindre calor, ni hem de tindre fred, ni hem de tindre res que ens aprete o siga incòmode. De forma que ara és el moment de ficar-nos en xandall, en pijama, en qualsevol cosa que vos resulti còmoda, en pantufles, en uns bons calcetins calentets, en el que calga, però molt còmodes. Segona cosa, superimportant, igual que ens fiquem roba còmoda, ens hem de ficar en una postura i en un espai còmodes. En aquest cas, la relaxació en alguns moments va requerir de ficar-nos tombats o una sèrie de passos. Aleshores, utilitzarem o bé una estoreta ficada sobre el terra, podeu ficar-vos també un coixí o fins i tot tindre una manta al costat per si en algun moment, perquè pot passar que si ens relaxem molt la nostra temperatura corporal baixa, doncs podem deixar-nos una manteta al costat o un abric per si en algun moment tenim fred, ens ho fiquem damunt i això serà una bona senyal perquè voldrà dir que us esteu relaxant molt bé. També podem ficar una alfombra, ficar-vos en una alfombra neta, val? No una per la que heu xafat amb les sabates, o ficar-vos en el sofà o en el llit. Tercera cosa super important. També, igual que ens fiquem en una postura i en un espai tranquils, també l'entorn ha de ser tranquil. Que no faça mala olor, que no hi hagi sorolls que ens puguen estorbar durant la relaxació, etc. O sigui que us recomano que si esteu en família o tota la família feu la relaxació o et fiques en una habitació per separat de la família on intentes no escoltar les coses que hi ha al teu voltant en la mesura del possible. I també que no tingues ni llums, ni flaixos, ni res que et puguen molestar, d'acord? Si pots ficar-te la llum més baixeta o fins i tot, si vols apagar la llum i igual ficar-te una lampareta o alguna cosa així més tènue i suau, perfecte. O fins i tot, mira, pots ficar-te creatiu o creativa i ficar unes espelmetes o un poquet d'incens o alguna coseta amb aroma. Això, com decidisques ja, això són coses optatives. D'acord? Aleshores, ara, superimportant també, la respiració. D'acord? Agafem aire amb el nas i l'expulsem o amb el nas o amb la boca. I sempre molt poquet a poquet. Agafem aire plenant tot el pit i el soltem també buidant-lo poquet a poquet. Val? Al vostre ritme això, com vulgueu. Ens tombem sobre la nostra estoreta o el lloc que hem decidit. Hem de tindre prou espai per poder moure els braços i les cames i escoltar bé el vídeo que s'està reproduint. Anem a començar amb la llima. Amb la llima relaxarem les nostres mans i els nostres braços. Hem d'imaginar que tenim una llima en la nostra mà esquerra. Hem de tractar d'exprimir la llima per treure-li tot el suc. I ara soltem la mà i
ens centrem la nostra atenció en les sensacions de la nostra mà i el nostre braç esquerre. Ara de nou, tornem a agafar la llima i apretem amb tota la nostra força. I ens fixem en com de tensos estan els dits, la mà, el braç. Apretem, apretem, apretem i soltem la llima. Ara ho repetim amb la mà dreta. Agafem la nostra llima i apretem per treure-li el suc. I soltem la llima. Ara tornem a agafar la llima i apretem amb totes les nostres forces, intentant que no quede ni una gota de suc. Apretem i ens fixem en les sensacions que trobem en el nostre braç i en la nostra mà. I soltem la llima. I ara ho anem a repetir 2 vegades més amb cada braç. Amb la llima relaxarem les nostres mans i els nostres braços. Hem d'imaginar que tenim una llima en la nostra mà esquerra. Hem de tractar d'exprimir la llima per treure-li tot el suc. I ara soltem la mà i ens centrem la nostra atenció en les sensacions de la nostra mà i el nostre braç esquerre. Ara de nou, tornem a agafar la llima i apretem amb tota la nostra força. I ens fixem en com de tensos estan els dits, la mà, el braç. Apretem, apretem, apretem i soltem la llima. Ara ho repetim amb la mà dreta. Agafem la nostra llima i apretem per treure-li el suc. I soltem la llima. Ara tornem a agafar la llima i apretem amb totes les nostres forces, intentant que no quede ni una gota de suc. Apretem i ens fixem en les sensacions que trobem en el nostre braç i en la nostra mà. I soltem la llima. Amb la llima relaxarem les nostres mans i els nostres braços. Hem d'imaginar que tenim una llima en la nostra mà esquerra. Hem de tractar d'exprimir la llima per treure-li tot el suc. I ara soltem la mà i ens centrem la nostra atenció en les sensacions de la nostra mà i el nostre braç esquerre. Ara de nou, tornem a agafar la llima i apretem amb tota la nostra força. I ens fixem en com de tensos estan els dits, la mà, el braç. Apretem, apretem, apretem i soltem la llima. Ara ho repetim amb la mà dreta. Agafem la nostra llima i apretem per treure-li el suc. I soltem la llima. Ara tornem a agafar la llima i apretem amb totes les nostres forces, intentant que no quede ni una gota de suc. Apretem i ens fixem en les sensacions que trobem en el nostre braç i en la nostra mà. I soltem la llima. Ara anem a ser un gat mandrós. Anem a imaginar-nos que som un gat molt mandrós i volem estirar-nos. Estira tot el que pugues, treus els teus braços davant de tu, com un gat o un gos. Ara, alça els braços per damunt del teu cap amb força i conduïs-los cap a darrere. Nota com s'estira amb força pels muscles.
Ara anem a deixar caure els braços als costats perquè descansen de l'esforç. Molt bé. I ara ho anem a tornar a repetir, però amb més força. Una altra vegada anem a estirar els braços més fort encara. Aquest gatet té molta força. Perfecte. De nou, deixa caure els teus braços als costats. Molt bé. Nota com estan de relaxats. Ara anem a intentar-ho una vegada més, però amb tota la nostra força, evitant fer-nos mal. Estira tot el que pugues els teus braços. Anem a intentar arribar fins al cel, amb totes les nostres ganes. Primer front a tu, després els alces sobre el teu cap i ara dalt. Mira que tensos estan ara els teus braços i els teus muscles. Anem a fer un últim esforç, l'estiró més fort. Els braços cap a davant, ara els fiquem sobre el nostre cap i, finalment, els braços cap al sostre, amb ganes. Deixa'ls caure als costats. Veus que bé es sent el gatet quan està relaxat? Molt content i molt a gust. Anem a imaginar-nos que som un gat molt, molt mandrós i volem estirar-nos. Estira tot el que pugues, els teus braços davant de tu, com un gat o un gos. Ara, alça els braços per damunt del teu cap amb força i conduïs-los cap a darrere. Nota com s'estira amb força els muscles. Ara anem a deixar caure els braços als costats perquè descansen de l'esforç. Molt bé. I ara ho anem a tornar a repetir, però amb més força. Una altra vegada anem a estirar els braços més fort encara. Aquest gatet té molta força. Perfecte. De nou, deixa caure els teus braços als costats. Molt bé. Nota com estan de relaxats. Ara anem a intentar-ho una vegada més, però amb tota la nostra força, evitant fer-nos mal. Estira tot el que pugues els teus braços. Anem a intentar arribar fins al cel, amb totes les nostres ganes. Primer front a tu, després els alces sobre el teu cap i ara dalt. Mira que tensos estan ara els teus braços i els teus muscles. Anem a fer un últim esforç, l'estiró més fort. Els braços cap a davant, ara els fiquem sobre el nostre cap i, finalment, els braços cap al sostre, amb ganes. Deixa'ls caure als costats. Veus que bé es sent el gatet quan està relaxat? Molt content i molt a gust. I ara repetirem aquest mateix exercici 5 vegades. Anem a imaginar-nos que som un gat molt, molt mandrós i volem estirar-nos. Estira tot el que pugues, els teus braços davant de tu, com un gat o un gos. Ara, alça els braços per damunt del teu cap amb força i conduïs-los cap a darrere.
Nota com s'estira amb força els muscles. Ara anem a deixar caure els braços als costats perquè descansen de l'esforç. Molt bé. I ara ho anem a tornar a repetir, però amb més força. Una altra vegada anem a estirar els braços més fort encara. Aquest gatet té molta força. Perfecte. De nou, deixa caure els teus braços als costats. Molt bé. Nota com estan de relaxats. Ara anem a intentar-ho una vegada més, però amb tota la nostra força, evitant fer-nos mal. Estira tot el que pugues els teus braços. Anem a intentar arribar fins al cel, amb totes les nostres ganes. Primer front a tu, després els alces sobre el teu cap i ara dalt. Mira que tensos estan ara els teus braços i els teus muscles. Anem a fer un últim esforç, l'estiró més fort. Els braços cap a davant, ara els fiquem sobre el nostre cap i, finalment, els braços cap al sostre, amb ganes. Deixa'ls caure als costats. Veus que bé es sent el gatet quan està relaxat? Molt content i molt a gust. Anem a imaginar-nos que som un gat molt mandrós i volem estirar-nos. Estira tot el que pugues, els teus braços davant de tu, com un gat o un gos. Ara, alça els braços per damunt del teu cap amb força i conduïs-los cap a darrere. Nota com s'estira amb força els muscles. Ara anem a deixar caure els braços als costats perquè descansen de l'esforç. Molt bé. I ara ho anem a tornar a repetir, però amb més força. Una altra vegada anem a estirar els braços més fort encara. Aquest gatet té molta força. Perfecte. De nou, deixa caure els teus braços als costats. Molt bé. Nota com estan de relaxats. Ara anem a intentar-ho una vegada més, però amb tota la nostra força, evitant fer-nos mal. Estira tot el que pugues els teus braços. Anem a intentar arribar fins al cel, amb totes les nostres ganes. Primer front a tu, després els alces sobre el teu cap i ara dalt. Mira que tensos estan ara els teus braços i els teus muscles. Anem a fer un últim esforç, l'estiró més fort. Els braços cap a davant, ara els fiquem sobre el nostre cap i, finalment, els braços cap al sostre, amb ganes. Deixa'ls caure als costats. Veus que bé es sent el gatet quan està relaxat? Molt content i molt a gust. Anem a imaginar-nos que som un gat molt mandrós i volem estirar-nos. Estira tot el que pugues, els teus braços davant de tu, com un gat o un gos. Ara, alça els braços
per damunt del teu cap amb força i conduïs-los cap a darrere. Nota com s'estira amb força els muscles. Ara anem a deixar caure els braços als costats perquè descansen de l'esforç. Molt bé. I ara ho anem a tornar a repetir, però amb més força. Una altra vegada anem a estirar els braços més fort encara. Aquest gatet té molta força. Perfecte. De nou, deixa caure els teus braços als costats. Molt bé. Nota com estan de relaxats. Ara anem a intentar-ho una vegada més, però amb tota la nostra força, evitant fer-nos mal. Estira tot el que pugues els teus braços. Anem a intentar arribar fins al cel, amb totes les nostres ganes. Primer front a tu, després els alces sobre el teu cap i ara dalt. Mira que tensos estan ara els teus braços i els teus muscles. Anem a fer un últim esforç, l'estiró més fort. Els braços cap a davant, ara els fiquem sobre el nostre cap i, finalment, els braços cap al sostre, amb ganes. Deixa'ls caure als costats. Veus que bé es sent el gatet quan està relaxat? Molt content i molt a gust. Anem a imaginar-nos que som un gat molt mandrós i volem estirar-nos. Estira tot el que pugues, els teus braços davant de tu, com un gat o un gos. Ara, alça els braços per damunt del teu cap amb força i conduïs-los cap a darrere. Nota com s'estira amb força els muscles. Ara anem a deixar caure els braços als costats perquè descansen de l'esforç. Molt bé. I ara ho anem a tornar a repetir, però amb més força. Una altra vegada anem a estirar els braços més fort encara. Aquest gatet té molta força. Perfecte. De nou, deixa caure els teus braços als costats. Molt bé. Nota com estan de relaxats. Ara anem a intentar-ho una vegada més, però amb tota la nostra força, evitant fer-nos mal. Estira tot el que pugues els teus braços. Anem a intentar arribar fins al cel, amb totes les nostres ganes. Primer front a tu, després els alces sobre el teu cap i ara dalt. Mira que tensos estan ara els teus braços i els teus muscles. Anem a fer un últim esforç, l'estiró més fort. Els braços cap a davant, ara els fiquem sobre el nostre cap i, finalment, els braços cap al sostre, amb ganes. Deixa'ls caure als costats. Veus que bé es sent el gatet quan està relaxat? Molt content i molt a gust. Ara anem a fer la tortuga que s'amaga.
aquest exercici anem a treballar els muscles i el coll. Ara eres una tortuga. Estàs ahí sentada sobre una roca molt a gustet, relaxant-te molt tranquil·la i molt feliç en un lloc fantàstic. Fa calor i sol. Hi ha un estanc molt prop de tu. Et sents molt còmoda i feliç. Però de prompte, què passa? No ho saps bé, però sents que estàs en perill i sents por. Has d'amagar-te, has de clavar el teu cap en la teua cuirassa. Ho fas portant els teus muscles cap a les teues orelles, amb el cap entre els muscles. Així ben amagadeta i ben protegida. Ja està, ja no hi ha perill. Ara ixes de la teua cuirassa i no has de temer res. Tornes a relaxar-te, tombada al sol i amb el calor. Sents els rajos de sol sobre la teua cara i tornes a disfrutar plàcidament del paisatge. Sents els teus muscles ja no estan tensos. El teu coll està relaxat i estàs molt còmoda. Ara anem a repetir aquest exercici 3 vegades. En aquest exercici anem a treballar els muscles i el coll. Ara eres una tortuga. Estàs ahí sentada sobre una roca molt a gustet, relaxant-te molt tranquil·la i molt feliç en un lloc fantàstic. Fa calor i sol. Hi ha un estanc molt prop de tu. Et sents molt còmoda i feliç. Però de prompte, què passa? No ho saps bé, però sents que estàs en perill i sents por. Has d'amagar-te, has de clavar el teu cap en la teua cuirassa. Ho fas portant els teus muscles cap a les teues orelles, amb el cap entre els muscles. Així ben amagadeta i ben protegida. Ja està, ja no hi ha perill. Ara ixes de la teua cuirassa i no has de temer res. Tornes a relaxar-te, tombada al sol i amb el calor. Sents els rajos de sol sobre la teua cara i tornes a disfrutar plàcidament del paisatge. Sents els teus muscles ja no estan tensos. El teu coll està relaxat i estàs molt còmoda. En aquest exercici anem a treballar els muscles i el coll. Ara eres una tortuga. Estàs ahí sentada sobre una roca molt a gustet, relaxant-te molt tranquil·la i molt feliç en un lloc fantàstic. Fa calor i sol. Hi ha un estanc molt prop de tu. Et sents molt còmoda i feliç. Però de prompte, què passa? No ho saps bé, però sents que estàs en perill i sents por. Has d'amagar-te, has de clavar el teu cap en la teua cuirassa. Ho fas portant els teus muscles cap a les teues orelles, amb el cap entre els muscles. Així ben amagadeta i ben protegida. Ja està, ja no hi ha perill. Ara ixes de la teua cuirassa i no has de temer res. Tornes a relaxar-te, tombada al sol i amb el calor. Sents els rajos de sol sobre la teua cara i tornes a disfrutar plàcidament del paisatge. Sents els teus muscles
ja no estan tensos. El teu coll està relaxat i estàs molt còmode. En aquest exercici anem a treballar els muscles i el coll. Ara eres una tortuga. Estàs ahí sentada sobre una roca molt a gustet, relaxant-te molt tranquil·la i molt feliç en un lloc fantàstic. Fa calor i sol. Hi ha un estanc molt prop de tu. Et sents molt còmoda i feliç. Però de prompte, què passa? No ho saps bé, però sents que estàs en perill i sents por. Has d'amagar-te. Has de clavar el teu cap en la teua cuirassa. Ho fas portant els teus muscles cap a les teues orelles, amb el cap entre els muscles. Així ben amagadeta i ben protegida. Ja està, ja no hi ha perill. Ara ixes de la teua cuirassa i no has de temer res. Tornes a relaxar-te tombada al sol i amb el calor. Sents els rajos de sol sobre la teua cara i tornes a disfrutar plàcidament del paisatge. Sents els teus muscles ja no estan tensos. El teu coll està relaxat i estàs molt còmoda. Ara anem a jugar amb un xicle enorme. I anem a treballar la mandíbula. Tens un xicle enorme. Vols mossegar-lo, mastegar-lo, però és tan gran. Anem a mossegar-lo amb tots els músculs del nostre coll i la nostra mandíbula. I l'apretem bé. Hem de sentir com es clava entre els dents i mastiquem fort, molt fort. Molt bé, ho estàs aconseguint. Ara ens relaxem i el xicle ha desaparegut. Deixem caure la nostra mandíbula i la sentim fluixa i relaxada. El nostre coll també està relaxat i tranquil. Ara repetim l'exercici unes altres 3 vegades amb 3 xicles diferents i anem a treballar la mandíbula. Tens un xicle enorme. Vols mossegar-lo, mastegar-lo, però és tan gran. Anem a mossegar-lo amb tots els músculs del nostre coll i la nostra mandíbula i l'apretem bé. Hem de sentir com es clava entre els dents i mastiquem fort, molt fort. Molt bé, ho estàs aconseguint. Ara ens relaxem i el xicle ha desaparegut. Deixem caure la nostra mandíbula i la sentim fluixa i relaxada. El nostre coll també està relaxat i tranquil. I anem a treballar la mandíbula. Tens un xicle enorme. Vols mossegar-lo, mastegar-lo, però és tan gran. Anem a mossegar-lo amb tots els músculs del nostre coll i la nostra mandíbula i l'apretem bé. Hem de sentir com es clava entre els dents i mastiquem fort, molt fort. Molt bé, ho estàs aconseguint. Ara ens relaxem i el xicle ha desaparegut. Deixem caure la nostra mandíbula i la sentim fluixa i relaxada. El nostre coll també està relaxat i tranquil. I anem a treballar la mandíbula.
Tens un xicle enorme. Vols mossegar-lo, mastegar-lo, però és tan gran. Anem a mossegar-lo amb tots els músculs del nostre coll i la nostra mandíbula. I l'apretem bé. Hem de sentir com es clava entre els dents i mastiquem fort, molt fort. Molt bé, ho estàs aconseguint. Ara ens relaxem i el xicle ha desaparegut. Deixem caure la nostra mandíbula i la sentim fluixa i relaxada. El nostre coll també està relaxat i tranquil. Ara, la mosca pesada. I anem a treballar la cara, el nas i el front. Estem sentats, despreocupats i entretinguts. Però de sobte, una mosca molt molesta ha vingut a molestar-nos i s'ha ficat en el nostre nas. Tractes d'espantar-la, però no pots utilitzar les teues mans. És un poc complicat. Intenta tirar-la arrugant el teu nas, tot el que pugues, el més fort possible. Vinga, que pots tirar-la. Fixa't que quan arrugues el teu nas, les galtes, la boca i la front també s'arruguen. També es fiquen tenses. Ara els teus ulls també es tensen. Fins i tot els teus ulls també es tensen. Bé, la mosca ja se n'ha anat. Per fi, t'has quedat tranquil. Ja pots relaxar tota la teua cara. El teu nas, les teues galtes, la teua front. La teua cara està tranquil·la sense una sola arruga. Tu també estàs tranquil i relaxat. Anem a repetir 3 vegades més aquest procés. Estem sentats, despreocupats i entretinguts. Però de sobte, una mosca molt molesta ha vingut a molestar-nos i s'ha ficat en el nostre nas. Tractes d'espantar-la, però no pots utilitzar les teues mans. És un poc complicat. Intenta tirar-la arrugant el teu nas, tot el que pugues, el més fort possible. Vinga, que pots tirar-la. Fixa't que quan arrugues el teu nas, les galtes, la boca i la front també s'arruguen. També es fiquen tenses. Ara els teus ulls també es tensen. Fins i tot els teus ulls també es tensen. Bé, la mosca ja se n'ha anat. Per fi, t'has quedat tranquil. Ja pots relaxar tota la teua cara. El teu nas, les teues galtes, la teua front. La teua cara està tranquil·la sense una sola arruga. Tu també estàs tranquil i relaxat. Estem sentats, despreocupats i entretinguts. Però de sobte, una mosca molt molesta ha vingut a molestar-nos i s'ha ficat en el nostre nas. Tractes d'espantar-la, però no pots utilitzar les teues mans. És un poc complicat. Intenta tirar-la arrugant el teu nas, tot el que pugues, el més fort possible. Vinga, que pots tirar-la. Fixa't que quan arrugues el teu nas, les galtes, la boca i la front també s'arruguen. També es fiquen tenses. Ara els teus ulls també es tensen. Fins i tot els teus ulls també es tensen. Bé, la mosca ja se n'ha anat. Per fi, t'has quedat tranquil. Ja pots relaxar tota la teua cara. El teu nas,
les teues galtes, la teua front. La teua cara està tranquil·la sense una sola arruga. Tu també estàs tranquil i relaxat. Estem sentats, despreocupats i entretinguts. Però de sobte, una mosca molt molesta ha vingut a molestar-nos i s'ha ficat en el nostre nas. Tractes d'espantar-la, però no pots utilitzar les teues mans. És un poc complicat. Intenta tirar-la arrugant el teu nas, tot el que pugues, el més fort possible. Vinga, que pots tirar-la. Fixa't que quan arrugues el teu nas, les galtes, la boca i la front també s'arruguen. També es fiquen tenses. Ara els teus ulls també es tensen. Fins i tot els teus ulls també es tensen. Bé, la mosca ja se n'ha anat. Per fi, t'has quedat tranquil. Ja pots relaxar tota la teua cara. El teu nas, les teues galtes, la teua front. La teua cara està tranquil·la sense una sola arruga. Tu també estàs tranquil i relaxat. Juguem amb el nostre estómac. Ara som un elefant. Estem tombats sobre l'herba, panxa cap amunt i prenent el sol. Estem molt còmodes i molt relaxats. De sobte, sentim un xicotet soroll. Són els passos d'alguna cosa gran que es dirigeix cap a nosaltres. És un elefant. L'elefant avança ràpid, veloçment, sense mirar per on xafa. Està molt prop de tu. No tens temps d'escapar. L'única solució és ficar-te en l'estómac, tensar-lo tant que sembla de pedra. Així, quan l'elefant fica el seu peu damunt de tu, estaràs protegit. Tensa molt bé el teu estómac. Nota com el teu estómac es fica dur com una pedra. Aguanta així, que l'elefant està a punt de passar. Mira, sembla que està a punt de recolzar el seu peu sobre tu. Vaja, l'elefant ha eixit corrent en una altra direcció. Ja estàs segur. Ja pots descansar i relaxar-te. Deixa el teu estómac blanet, tan blanet com pugues. Ara et sents molt millor, relaxat i descansat. Sent la diferència entre l'estómac tens i l'estómac relaxat. Aquí ara et sents molt millor. L'exercici es repeteix 2 vegades. Ara som un elefant. Estem tombats sobre l'herba, panxa cap amunt i prenent el sol. Estem molt còmodes i molt relaxats. De sobte, sentim un xicotet soroll. Són els passos d'alguna cosa gran que es dirigeix cap a nosaltres. És un elefant. L'elefant avança ràpid, veloçment, sense mirar per on xafa. Està molt prop de tu. No tens temps d'escapar. L'única solució és ficar-te en l'estómac, tensar-lo tant que sembla de pedra. Així, quan l'elefant fica el seu peu damunt de tu, estaràs protegit. Tensa molt bé el teu estómac. Nota com el teu estómac es fica dur com una pedra. Aguanta així, que l'elefant està a punt de passar. Mira, sembla que està a punt de recolzar el seu peu sobre tu. Vaja, l'elefant ha eixit corrent en una altra direcció.
Ya estás seguro. Ya puedes descansar i relaxar-te. Deixa el teu estómac blanet, tan blanet com pugues. Ara et sents molt millor, relaxat i descansat. Sent la diferència entre l'estómac tens i l'estómac relaxat. Aquí ara et sents molt millor. Ara som un elefant. Estem tombats sobre l'herba, panxa cap amunt i prenent el sol. Estem molt còmodes i molt relaxats. De sobte, sentim un xicotet soroll. Són els passos d'alguna cosa gran que es dirigeix cap a nosaltres. És un elefant. L'elefant avança ràpid, veloçment, sense mirar per on xafa. Està molt prop de tu. No tens temps d'escapar. L'única solució és ficar tens l'estómac, tensar-lo tant que sembla de pedra. Així, quan l'elefant fica el seu peu damunt de tu, estaràs protegit. Tensa molt bé el teu estómac. Nota com el teu estómac es fica dur com una pedra. Aguanta així, que l'elefant està a punt de passar. Mira, sembla que està a punt de recolzar el seu peu sobre tu. Vaja, l'elefant ha eixit corrent en una altra direcció. Ja estàs segur. Ja pots descansar i relaxar-te. Deixa el teu estómac blanet, tan blanet com pugues. Ara et sents molt millor, relaxat i descansat. Sent la diferència entre l'estómac tens i l'estómac relaxat. Aquí ara et sents molt millor. Ara ens trobem passejant pel bosc. Front a nosaltres hi ha un fantàstic espai al que volem entrar. L'herba és molt verda, hi ha un preciós estanc on ens podem donar un bany. El problema és que per poder passar hem d'atravessar una tanca molt estreta. És tan estreta que no creus que puguis aconseguir-ho. L'única forma de fer-ho és clavar el nostre estómac cap a dins tot el que puguem. Fer-lo tan primet que aconseguisques que el teu cos puga atravessar la tanca. Tractem de clavar cap a dins tot el que puguem el nostre estómac. El clavem tot el que podem, que arribi quasi fins a tocar la columna. Vinga, una miqueta d'esforç. Deixa'l molt clavat amb totes les teues forces. Estàs a punt d'aconseguir-ho. No et desanimes. Molt bé, has aconseguit atravessar la tanca. Ja estàs a l'altre costat. Deixa el teu estómac fluix. Relaxa't i torna a la posició inicial. Ara ens trobem passejant pel bosc. Front a nosaltres hi ha un fantàstic espai al que volem entrar. L'herba és molt verda, hi ha un preciós estanc on ens podem donar un bany. El problema és que per poder passar hem d'atravessar una tanca molt estreta. És tan estreta que no creus que puguis aconseguir-ho. L'única forma de fer-ho és clavar el nostre estómac cap a dins tot el que puguem. Fer-lo tan primet que aconseguisques que el teu cos puga atravessar la tanca. Tractem de clavar cap a dins tot el que puguem el nostre estómac. El clavem tot el que podem, que arribi quasi fins a tocar la columna. Vinga, una miqueta d'esforç. Deixa'l
molt clavat amb totes les teues forces. Estàs a punt d'aconseguir-ho. No et desanimes. Molt bé, has aconseguit atravessar la tanca. Ja estàs a l'altre costat. Deixa el teu estómac fluix. Relaxa't i torna a la posició inicial. Sent que bé que estàs, com de relaxat. Podem fer aquest exercici altres 2 vegades. Ara ens trobem passejant pel bosc. Front a nosaltres hi ha un fantàstic espai al que volem entrar. L'herba és molt verda, hi ha un preciós estanc on ens podem donar un bany. El problema és que per poder passar hem d'atravessar una tanca molt estreta. És tan estreta que no creus que puguis aconseguir-ho. L'única forma de fer-ho és clavar el nostre estómac cap a dins tot el que puguem. Fer-lo tan primet que aconseguisques que el teu cos puga atravessar la tanca. Tractem de clavar cap a dins tot el que puguem el nostre estómac. El clavem tot el que podem, que arribi quasi fins a tocar la columna. Vinga, una miqueta d'esforç. Deixa'l molt clavat amb totes les teues forces. Estàs a punt d'aconseguir-ho. No et desanimes. Molt bé, has aconseguit atravessar la tanca. Ja estàs a l'altre costat. Deixa el teu estómac fluix. Relaxa't i torna a la posició inicial. Finalment, caminem pel fang. I anem a relaxar els nostres peus i les nostres cames. Ja no estem en un bosc acollidor. Ara ens trobem en la selva, en una selva perillosa. Però nosaltres som bons exploradors i aconseguirem avançar a través d'ella i trobar l'eixida. Anem caminant decidits quan, atenció, hem trobat un toll de fang. Vols clavar els teus peus en ell? Anem allà. Hem d'espentar amb tota la nostra força de les nostres cames i espentem cap a dins. Sent com les teues cames i els teus peus estan tensos mentre intenten caminar pel fang. Ara eixim fora. Deixem de fer força, soltem les nostres cames i els nostres peus i notem com estan fluixos i relaxats. Ja no estàs tens. Descansa tranquil. Repetirem l'exercici 2 vegades. I anem a relaxar els nostres peus i les nostres cames. Ja no estem en un bosc acollidor. Ara ens trobem en la selva, en una selva perillosa. Però nosaltres som bons exploradors i aconseguirem avançar a través d'ella i trobar l'eixida. Anem caminant decidits quan, atenció, hem trobat un toll de fang. Vols clavar els teus peus en ell? Anem allà. Hem d'espentar amb tota la nostra força de les nostres cames i espentem cap a dins. Sent com les teues cames i els teus peus estan tensos mentre intenten caminar pel fang. Ara eixim fora. Deixem de fer força, soltem les nostres cames i els nostres peus i notem com estan fluixos i relaxats. Ja no estàs tens. Descansa tranquil. I anem a relaxar els nostres peus i les nostres cames. Ja no estem en un bosc acollidor. Ara ens trobem en la selva, en una selva perillosa. Però nosaltres som bons exploradors i aconseguirem avançar a través d'ella i trobar l'eixida. Anem caminant decidits quan, atenció, hem trobat un toll de fang.
Vols clavar els teus peus en ell? Anem allà. Hem d'espentar amb tota la nostra força de les nostres cames i espentem cap a dins, sent com les teues cames i els teus peus estan tensos mentre intenten caminar pel fang. Ara eixim fora. Deixem de fer força, soltem les nostres cames i els nostres peus i notem com estan fluixos i relaxats. Ja no estàs tens. Descansa tranquil. Molt bé. Ja hem acabat la relaxació. Espero que vos hagi agradat molt. I ara m'agradaria que ens enviareu fotos o vídeos damunt de les vostres estoretes o del lloc on heu fet la relaxació i fotos de les vostres indumentàries i meravellosos pentinats de relaxació. I bueno, si algú s'ha ficat creatiu i s'ha fet una infusioneta o s'ha ficat unes espelmetes o alguna cosa relaxant, també envieu-nos fotos o vídeos d'això. D'acord? Adeu, molts besets!